Hola, aquest dijous hem de parlar de precipitacions que han afectat tot el país. Localment han sigut abundants. Entre ahir dimecres i avui dijous han superat els 100 mil·límetres a punts del Pirineu i Prepirineu occidental, on s'ha acumulat mig metre de neu nova per sobre dels 2.000 metres. Podem veure també una conseqüència d'aquestes precipitacions. Durant el matí han anat acompanyades de fang. Veiem aquesta aigua enfangada, per exemple, des de Barcelona. També cap al sud, al Baix Camp, la mateixa imatge, al Maresme, aquesta taula ben bruta i els torrents que baixaven ben plens, per exemple, al Tarragonès. Una altra conseqüència, aquesta situació marítima alterada, sobretot, però, a la Costa Brava. La causa d'aquestes precipitacions és aquesta pertorbació, ens l'indica el gir antiorari dels núvols, que ha deixat núvols molt abundants, sobretot al matí a l'oest i a la tarda també desenvolupats a la resta del territori. Les precipitacions inicialment centrades, especialment les més continuades, al nord-oest. Després s'han estès també cap al sud i a la tarda han aparegut aquests ruixats a la resta del país. Localment, per exemple, a la ciutat de Barcelona, acompanyats de tempesta i calamars també han sigut d'intensitat forta. De cara a aquest divendres, aquesta pertorbació es va allunyant i al seu darrere entren aquests vents de component nord-oest. Per tant, s'aniran emportant els núvols, sobretot cap al sud del país. Encara al matí quedaran forces restes de núvols al nord-est, amb algunes precipitacions que tendiran a desaparèixer i també faran que el vessant nord del Pirineu es mantingui tapat per núvols de retenció que deixaran precipitacions amb una cota de neu entorn d'uns 1.400 metres, temperatures mínimes que baixaran. I de cara a la tarda, doncs, a poc aquestes clarianes aniran a més, però per contra al nord-est creixeran algunes nuvolades que és possible que deixin algun ruixat, però de caràcter feble i local. Les temperatures màximes pujaran de manera lleugera. Amb aquesta situació, el Servei Meteorològic de Catalunya encara manté vigents avisos per una banda per neu, que adverteix de la possibilitat que al vessant nord s'acumulin més de 20 centímetres de neu nova per sobre dels 1.400 metres i, per altra banda, avisos per vent. Adverteix de la possibilitat que durant la matinada a les cotes elevades del Pirineu i al Ter Sud les ratxes màximes superin els 90 km per hora i també per onades que a la Costa Brava podran superar els 2,5 metres d'alçada. I ja de cara al cap de setmana, dissabte, ambient més assolellat, a poc es va establint l'anticicló que es mantindrà la setmana vinent amb temperatures que pujaran de manera clara. De moment és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.